Llegir és un dels plaers de la vida i avui estem de festa perquè és la festa de les lletres. Cada vegada que agafo un llibre, faig un homenatge a les meves avantpassades, que no vam tenir la sort que com a dona tinc de tenir accés a la lectura i al plaer de la cultura. Estem en Sant Jordi. Recomanar un llibre per mi és una tasca que és molt difícil, perquè m'agrada llegir hasta la capsa de les galetes i a més, com podeu veure, tinc molts llibres a casa. Sí que, com llibre, el primer que em vaig llegir en llengua catalana, perquè jo vaig anar al col·le i no ens permetien educar-nos en català, va ser el llibre del Quadern Gris de Josep Pla, perquè per mi és una obra mestra. Després també un llibre que m'ha agradat molt i me'l vaig comprar un Sant Jordi, va ser El Petit Príncep. És un llibre que moltíssima gent ha llegit, i si no l'ha llegit s'hauria de llegir, que dona una lliçó sobre els petits plaers de la vida, que ara que estem en confinament tant trobem a faltar. Després un llibre que em va impactar moltíssim, per la història que té darrere, és La conjura de los necios, ja que el seu escriptor se va suïcidar i la seva mare va tenir un gran empeny hasta que el va veure publicat. Després també em va agradar molt aquest llibre de Sánchez Piñol, Victus, i l'any passat me vaig comprar aquest, que està molt bé, que és un llibre que es diu Nosaltres dos, que és de Xavier Bosch i que parla d'un tòpic que és la amistat entre un home i una dona, si és possible. I bueno, ara m'estic llegint dos, que també em vaig comprar un Sant Jordi, que és El cementiri de Praga, perquè fa 2 anys vam viatjar amb els de Giat a aquesta ciutat i em va fer molta gràcia i vaig estar a aquest cementiri, justament avui fa 1 any. I aquest, que no sé com està, ja us ho contaré, perquè se tracta de fer un petit vídeo d'un programa de televisió. Cuideu-vos, llegiu i aviat ens veurem.